la sensació, resumint, estem davant d'una declaració de guerra. El govern no ha fet una proposta, el govern el que està fent és tibar la corda fins a trencar-la. O sigui, amb aquestes propostes que hem rebut avui, el govern està posant a prova ja la capacitat de paciència, de patiment, d'encaix dels treballadors catalans a totes les administracions. És una autèntica declaració de guerra. Mai s'havia fet una retallada tan bèstia, i la paraula és aquesta, bèstia, tan poc concretada, tan poc especificada, absolutament amb uns criteris doncs, que van atenten a normatives de conciliació de vida laboral i familiar, envien a l'atur a centenars de persones que estan treballant en un sector públic català que ja està prou prim, el volen transformar en anorèxic, realment, i impossibilitar els serveis públics més essencials que mereixen els ciutadans catalans que han estat lluitant durant moltes dècades per una administració que ha costat molt de construir. Estem davant d'unes mesures absolutament sense cap quantificació, simplement sembla que el govern estigui sobreactuant davant no sabem de qui ni tampoc sabem d'on. Aquesta sobreactuació sempre s'endú per davant els mateixos, els treballadors que ja des de l'any 2009, en el cas dels treballadors públics, estem patint duríssimes retallades, les retallades més grans de tots els empleats de l'Estat espanyol. Catalunya amb això som un exemple, lamentablement un mal exemple. No hi ha explicacions ni mesures alternatives, ni de dèficit, són mesures absolutament antieconòmiques que només faran que causar més atur i pèrdua de poder adquisitiu, menys capacitat de reacció d'una economia catalana molt, molt deteriorada. Amb aquestes mesures, el ciutadà, tothom, no són mesures que afectin en els treballadors públics, són mesures que afecten el conjunt de la ciutadania de Catalunya, que veurà com aquí s'estableixen realment unes impossibilitats de gestió amb serveis essencials. D'això estem parlant, no ho han volgut quantificar, o no saben, o no volen, o no sabem ben bé què, però realment sembla que més que davant de consellers estem davant de persones que aspiren a treballar a organismes com el Banc d'Espanya o agències de qualificació o organismes internacionals o ben bé no sabem què.